but he's the last of the secret agents, and he's my man. Nou Renault Clio. Tan sols aquest mes en porta-te'l des de 9.700 euros. Espai patrocinat per Circutor i Renault Auser Terrassa. Benvinguts al segon programa de la sèrie que estem dedicant a fer un seguiment dels moments més interessants d'aquesta edició del Festival de Jazz de Terrassa. Un dels trets distintius d'aquest certamen és el seu caràcter calidoscòpic, que fa que doni cabuda a corrents molt diferents dins d'aquesta constel·lació que coneixem com a jazz o músiques improvisades. El programa d'avui ens serà una bona mostra perquè podrem escoltar propostes realment diverses. Cada any el festival dedica un concert al blues, i és que el jazz i el blues tenen una relació molt intensa. De fet, els jazzmen tot sovint recorren el blues com un etern brollador d'idees. Aquesta vegada la sessió ha estat protagonitzada per Popa Chubby, que hi presentava el seu disc Catfish. Conegut com el rei del blues de Nova York, aquest cantant i guitarrista nascut al Bronx se sent especialment còmode fusionant el blues amb altres corrents com ara el rock, el swing i el funky. La seva energia i un virtuosisme poc comú amb la guitarra van fer les delícies del públic de la Nova Jascava. Ja, senyores i senyors, Popa Chubby!
Cap als anys 20, Jan Horenhardt i Stephanie Grappelli van impulsar un nou estil conegut com a jazz manouche o gypsy. És un estil amb un aroma inequívocament francès i amb moltes reminiscències gitanes. Doncs bé, els amants del jazz manouche van xalar de valent amb la Gypsy Swing Summit, una veritable festa d'All Stars amb grans solistes d'aquest gènere. Va ser un concert explosiu que va tenir com a convidats cinc magnífics de l'escena francesa actual amb la col·laboració del millor especialista de casa nostra, el mallorquí Biel Ballester. Thank you.
Des dels anys 80, Tom Harrell s'ha consolidat com un dels millors trompetistes de l'escena jazzística. És un dels grans mestres del jazz en actiu. Ha tocat amb figures com Dizzy Gillespie, Horace Silver, Phil Woods o Jerry Mulligan. Amb la trompeta i el fiscorn, destaca pel seu esperit innovador i pel seu talent per construir melodies. També excel·leix com a compositor, una excel·lència que queda perfectament palesa en els 27 discos que ha gravat. La Jazzcala de Terrassa va ser testimoni, una vegada més, de la seva música intel·ligent, fresca i emotiva.
Bé, doncs fins aquí aquesta repassada que hem fet dels principals concerts de la segona setmana del festival que hem volgut compartir amb tots vosaltres. Nosaltres hi tornarem la setmana vinent, el mateix dia, a la mateixa hora, amb el bo i millor dels concerts dels propers dies. Espai patrocinat per Circutor i Renault Auser Terrassa. Renault Clio. Tan sols aquest mes en porta tal des de 9.700 euros.